Hola, en aquest vídeo número 15 continuo amb la combinació de pronoms febles de complement directe i complement indirecte de tercera persona. En el vídeo passat havíem fet les combinacions d'aquest quadre. Veieu els pronoms de complement directe en horitzontal, en vertical els de complement indirecte i totes aquelles combinacions naturals que sortien. Havíem deixat de banda les de tercera persona, li, els, amb els de complement directe. Doncs ara, avui farem aquestes. Esborro aquestes que ja havíem vist i pensem, quines serien les combinacions lògiques? Doncs simplement aquestes, li més el, lil, lila, lils, liles, lin, liu, i amb els al, els la, els als, els les, els en i els u. Si les he deixat a part és perquè aquestes combinacions no són tan pacífiques, diríem, com les altres, en el sentit que hi ha més variació. Tenim aquestes formes, després tenim les normatives i després les formes que fem servir habitualment i que no coincideixen al 100% entre elles. Podem dir que tenim tres models i fem el primer. El primer seria el model de les formes lògiques o valencianes, les que han sortit de la combinació natural dels pronoms. Són formes normatives, però utilitzades prevalentment en valencià. Són les que hem vist abans. El model 2 serien les formes normatives a Catalunya i Balears i que coincideixen parcialment amb les anteriors. Són les que algú s'ha d'estudiar si ha de fer aquí a Catalunya un examen del nivell C. I en tercer lloc tenim el model tercer, amb les formes col·loquials. Són les formes que fem servir a Catalunya i Balears habitualment en contextos no formalíssims. Tot això dic una mica simplificant, d'acord? Tot i que caldria introduir matisos. Si algú vol fer l'examen i vol saber només les formes normatives que fem servir a Catalunya i Balears, sense embolicar-se més, que salti directament al minut 3.06 d'aquest vídeo. Pels altres, doncs, us explico com va el model 1. El model 1 són aquestes formes lògiques que ja havíem trobat a dalt abans i que les poso aquí sota ràpidament perquè això ja ho havíem fet. Us poso només tres exemples que anirem repetint amb els models per comparar. Per exemple, a ell, el gorro, li'l posaré. A ells, els llibres, els donaré. De rovellons, a ell no li'n donaré cap. Segons aquest model, aquests són els pronoms. Lil, liel, lil, els i els i li i en, lin. Doncs ara anem cap al model 2, aquest que són les formes normatives a Catalunya i Balears que tenen combinacions especials pels quatre primers casos. Si ara aquest era el model 1, us poso el model 1, el que fem és esborrar les quatre primeres perquè tenen aquests quatre casos especials. Per treure'ls, per fer-los, faré les combinacions a partir d'exemples concrets i així veurem com surten tant les combinacions lògiques com les del model 2. D'acord? Primer començo amb el singular, li. Poso el gorro a la nena, li poso el gorro, el poso a la nena. Veieu que primer substitueixo el complement indirecte, després el directe. Poso la bufanda a la nena, li poso la bufanda i ara substituint el femení la bufanda la poso a la nena. Poso els guants a la nena, li poso els guants, els poso a la nena. Si fos un nen també seria li, li és invariable. Poso les ulleres, femení plural, a la nena, li poso les ulleres, les poso. Veieu, ens van sortint els pronoms que després haurem de combinar. Ara amb l'indeterminat. Poso mitjons a la nena. Li poso mitjons, en poso a la nena. Després poso tot això, un neutre a la nena, li poso tot això, ho poso a la nena. Doncs ara formo les combinacions, les que hem vist abans. D'acord?
El rest del domini, però, fem el següent. Agafem l'exemple del lila. Doncs canviem l'ordre. Posem el la, el complement directe al començament, el complement indirecte després, i substituïm el li per i. I el que ens resulta és la combinació la-i. Fixeu-vos, doncs, que ara tenim primer el complement directe i després el complement indirecte, on abans teníem primer l'indirecte i el directe. Aquesta és l'operació que fem a Catalunya i Balears amb aquests pronoms. Doncs ja els podem posar. El primer seria el li, el segon la i, els i, les i, ni i, en aquest cas, li. De totes aquestes formes, ves per on, només les 4 són normatives, aquestes formes que fem a Catalunya i Balears. Aquestes dues últimes no. Per tant, si volem les formes normatives, amb el complement indirecte singular, tenim aquestes 4 i aquestes dues. I ara ja podem completar el quadre de dalt. Posem aquestes 6 formes normatives a dalt i les trobarem amb la columna de les formes normatives en plural. Seria li, la i, els i i les i. Sovint també he pronunciat els i igualment. I com serien aquells exemples que hem vist abans amb aquestes formes? Doncs seria a ell, al gorro, li posaré, ja no lil. A ells els llibres els donaré, aquí sí que hem de fer servir les formes lògiques, i de rovellons a ell no li'n donaré cap. Aquest és l'únic quadre que heu de saber necessàriament aquells que vulgueu només saber les formes d'examen, Catalunya i Balears. Si no voleu saber res més d'això, doncs ja hem acabat. Adéu-siau i fins a la propera. Ara, els que vulgueu saber la veritat de la vida, us poso aquí també el model 3, que serà el model de les formes col·loquials a Catalunya i Balears, que són els que fem servir parlant, també en contextos no formalíssims, i són les formes de la segona columna d'abans, aquelles formes en vi. Doncs res, us les escric en columna i després al costat us poso com es pronuncien. Com que excepte les primeres 4 no són normatives i rarament doncs, les escriurem i per tant és millor escriure-les amb una ortografia diguem-ne que imiti el so real. Aquestes són les formes que diem parlant, més o menys, i pronunciant diem li, encara que sigui femení, els i, al plural acostumem a dir només els i, a vegades també les i, ni, li. I fixeu-vos en el plural, els i, els i, els i, els i, els ani, els i. I ara us deixo només les formes que imiten la fonètica, perquè veieu com les fem servir. I fixeu-vos quina simplificació tan gran del sistema que fa la llengua parlada o la llengua informal. Com quedarien aquestes frases? Parlant, doncs, a ell, el gorro, li posaré, a ells, els llibres, els hi donaré, aquí no pas els donaré, i de rovellons a ells no n'hi donaré cap, i no pas no li'n donaré cap, que seria la normativa. Veieu? A partir de li i dels. D'on venen les formes col·loquials? Doncs probablement de reinterpretar el complement indirecte al destinatari amb un sentit de lloc locatiu. Per exemple, diu, poso els guants al nen, li poso els guants, els poso al nen, la combinació amb vi, que en aquest cas també és normativa, seria els hi poso. Ara en comptes del nen, però, fem servir un lloc. Fem una frase paral·lela. Poso els guants al calaix. Seria hi poso els guants
els poso al calaix i la combinació seria també els hi poso. Veieu que hi ha un cert paral·lelisme, encara que un és lloc i l'altre és destinatari, però possiblement aquest és l'origen de les formes col·loquials, entre les quals, com he dit, han passat a la llengua normativa, com heu vist al model 2, les 4 primeres, però les altres 8 no, ja veurem què passarà amb el temps. Tot i que sempre és discutible dir què és normal i què no ho és, m'atreveixo a dir que la manera normal d'escriure textos formals a Catalunya és amb les formes del model 2 i la manera normal de parlar és amb les formes del model 3. Fer servir totes les formes normatives en la llengua parlada espontània doncs resulta justament no gens espontani i francament una miqueta ridícul. És per això que us dono els 3 models, perquè no només es tracta d'escriure o de fer exàmens a la vida, sinó que la major part de la nostra producció lingüística és parlada i volem anar pel món passant desapercebuts. Us deixo, com sempre, aquí el meu correu electrònic perquè pregunteu dubtes o qualsevol bestiesa que se us acudeixi. Fins a la propera.